Doncs quasi, quasi ja estem arribant a la fi, al final de la Halloween. Deuen quedar un o dos vídeos, com a molt, si no és l'últim, perquè m'he descomptat i ja no sé el que estem fent. Però no passa res, oi que no, Marc? No! No? És d'aquí, no. Com els anteriors. No! Doncs el que anem a fer és un arbre de Halloween. Perquè ho he vist per les xarxes socials, que ara estic mirant coses i així, i he dit, pues... Pues mola, Marc. Mola? Sí, de fer un arbre de Nadal, però quan t'has de decorar-lo de Nadal, de Halloween. Aleshores anem a fer nosaltres la nostra versió en petit, amb els conos aquests, així, no? Una mica... Què? Un arbre de Nadal de Halloween? Sí, o sigui, com si anéssim a fer l'arbre de Nadal, però de Halloween. Però tu tens estudi a Peltrafilla? No. O sigui... Bueno, ja m'ensenyaràs el que és, no? Ja veuràs, o sigui, quan t'has de posar un arbre de Nadal tot decorat així, amb coses de Papa Noel i així, doncs... La mateixa idea... Vale, i el baixaràs aquí a la Colombina. Sí. Vale. Aquest any és això. L'any que ve... Ja ho veurem. Vale. Doncs això, necessitarem uns conos... Nosaltres ho farem amb goma eva de color negre amb purpurina. Podeu triar la que vulgueu. I un el farem amb llanes d'aquestes verdes, que ja veureu el que quedarà. I l'altre amb pipetes. Jo aquí en tinc un mogollón, vale? Però farem servir les que són així més... més fluorescents, si li posem negre, doncs li posarem les taronges aquestes de per aquí, així, vermelles, liles, que quedin de Halloween. Si tu agafes i dius, no, és que es posarem daurades, pues no, perquè daurat, Nadal, lila, Halloween, sí o no? Sí. Te fa, sí, bueno, què t'he de dir, si total, faràs el que et doni la gana, pues sí. Que em doni la gana. Però ja veuràs tu. Això, i després també agafarem les carrosses que hem fet servir, com que venien diverses les que hem fet servir, doncs farem un adorno aquí, així, amb això, també podem posar les llums aquestes d'aquí, sobretot aquestes així, les podem enroscar si són el conos més llarg, i així. Però ja veuràs que jo l'any que ve et poso un arbre gran, com el de Nadal, i et posaré un arbre enorme de Halloween i per Nadal te'n posaré una xina de petit. Perquè no cap! Perquè ho diguis tu! Perquè ho diguis tu! Vale, el primer que farem és forrar, així, vale? Agafarem i tallarem el que s'hagi de tallar i enganxarem. Aleshores, a primer de tot ja deia jo que hi havia algú que m'estava deixant. Enxufar la nostra pistola de silicona. Que si ho feu amb els petits, doncs... O feu vosaltres, els grans, o sigui, petits, em refereixo 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 anys, els de 9, 10, poden fer-ho amb la supervisió d'un adult o que tu estiguis allà i així, i els que ja són més grans, 10, 11, 12, els hi pots deixar la pistola i tu estar allà a l'habitació controlant que no passi res, però ja són prou grans, no, Marc? Sí. Com per fer-ho. Un segon. Que vinc cap aquí. Què? Bàsicament seria com, jo estic aquí, en plan... Així, amb els petits, no, agafa, pi, tira, no sé què, i els més grans... Estic ja més com... Bueno, així. Sí. Bueno, tampoc fa falta aquí així, però bé, o sigui, si estàs a la cuina fas un... Exacte. No se morió. Exacte. No se morió. Aleshores... Es pot tallar a ojo, de buen cubero, o fas... i aquí. Més o menys. I d'aquí... cap amunt. Després ja anirem retallant així. Però de moment tenim la base. Tirem cap a baix, enganxem aquí així... Perfecte, aleshores jo suposo que això ja està així enganxat. Enganxem silicona aquí a la punta, l'enganxem aquí al mig i enrosquem. Jo normalment li poso després aquí una miqueta més, no sigui cas que es desenganxi pel que sigui, que una mica més mai s'obre. I després altres aquest d'aquí,
comencem, jo començo des de baix, vale? Començo des d'aquí. Això és complicat, eh? Lo d'anar fent mentre ensenyes. Es pot fer tallant al mig i fent que coincideixin, però ho farem d'aquesta manera. La punta l'enganxem bé. Vigilem que no es cremi, això sí que s'ha de vigilar més, perquè no ens fem mal. Fem la punta del cucurutxo, així. Que no passa res perquè després li posarem alguna cosa per sobre. Llavors, ara que ja està sec, bueno, deixarem, l'apartem aquí, fem el petit i quan estigui sec del tot, ja ho farem. Farem exactament el mateix. Vale? I aquest el farem de l'altra manera. Aquest agafarem, o sigui, abans li hem posat silicona aquí en el... Que es vegi bé. A la part de fora, ara li posarem a la part de dintre. Diguem-ne que la diferència tampoc es nota tant, és depèn de l'acabat que t'agradi a tu. Deixem que s'assequi aquí i ara anem a retallar. Quan ja ho tenim, repassem una mica els bordes perquè quedi el més recte possible i ja està. Vale, un quedaria més o menys així. Tallem els bordes d'aquí. Però com sempre dic, hi ha coses que al principi sobretot no fa falta ser molt exacte perquè després s'arregla. Ens posem aquí així. Que això ara que ho penso, tal qual posat així, si fas una rodona de goma eva o de cartró i li poses així, després pot ser un barret de bruixa per decorar. També. Vale, tenim un. Vale, doncs aquí el que farem és ho tallarem amb el cúter. Que a mi em fa una gràcia els de Llatinoamèrica que diuen el exacto. Sí. Vamos a coger el exacto. Em fa molta risa. Vale, perquè aquí, com que l'hem fet per dintre, hem de tallar, o sigui, resseguint el que ja teníem. Vale? Un segon. Perquè jo sóc l'Aurora, vaig a fer manualitats, però tinc una molla al cul i m'aixeco cada 2x3. Monto aquí una espècie de trampa de rates perquè jo m'estavelli cada cop que he d'entrar, però jo no m'he estavellat encara, cosa que tu no pots dir ja. Ja, ja, re, ja. Perquè si no, no puc enganxar, em queda l'enxofer molt d'això i sí, posa't aquí a la llargo amb el que tenim posat. Tu et penses que està. Jo no sé que no m'has posat això aquí per matar-me jo? Però mira! Como beben la peste! No, no, el karma... No, Aurora. El... Mira, ja està. No l'aguanto més, o sigui, tot el dia, chiste malo, chiste malo, chiste malo, chiste malo. Jo no puc més. Jo no puc més. El karma se t'acaba de cobrar aquí, bueno. Espera que ara anava a sortir i que ara m'estampo jo com un segell. Ha! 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 Ah, doncs no, ha sortit. No, és que he dit, vaig agafar el cúter, que el tinc aquí posadet. I dic, ostres, que tallaré la taula. Doncs jo tinc aquest tros de fusta, que és del parquet, que va sobrar. I llavors, doncs, comptes de comprar-se una taula d'aquestes per tallar amb el cúter i així, doncs, oiga, senyora, doncs si va sobrar i s'ha de tirar, doncs el fas servir i ja està. Aleshores tu et poses aquí i vas fent sense poder de tallar-te. Que tens un tros de fusta? Doncs un tros de fusta. Que tens una safateta d'aquesta? Doncs això. I llavors, doncs, això sí, els grans sí que poden tallar ells sols i els petits, pues no, els petits les tisores. Ara aquí no la liem, vale? Ara sí, tallem més suelto i ara aquí... Sí que s'ha d'entrar una miqueta. Ai. A més, si queden imperfeccions, es nota que està fet a mà,
i dius, pues no, no l'han comprat, perquè si no és com, si queda perfecte, perfecte, és com, pa què? Per això lo compres. Vale? Aleshores, la diferència d'un i de l'altre, no es veu massa, però és així. Vale? Aleshores, continuem. Començarem amb aquest, amb el més gran. Partem això. Tenim aquesta llana, que nosaltres això, o podeu trobar a qualsevol botiga que venguin llanes i així, o nosaltres vam agafar, va tancar una escola d'aquí a Barcelona, i ens van dir, escolta, que hi ha material que s'ha de tirar, que no sé què, dic, potrà pa cà. Així, tal qual. Que hi ha algun veí, alguna veïna, ai, mira, que no sé, de... Trèpaca, o sigui, reciclamos totes les coses que hi ha. Aleshores, el que podem fer, s'ha de dissimular això, a més, la part aquesta d'aquí sempre ha d'anar a la part del darrere, o sigui, ja no d'això ho fem tot aquí al davant, ai, mira, que malament... No, s'ha de dissimular. Aleshores, per exemple, podem agafar i aquí, mira, la punta aquesta d'aquí dalt l'enganxem aquí que quedi bé. De moment deixem això. No fa falta, posar-li molt. I llavors, doncs aquí podem anar enganxant. Mira, això li podem posar aquí aquesta tira al darrere. També quan es fan coses de manualitats i vas reciclant coses, també has d'anar mirant tu el que més t'agrada i com et convé. Perquè a vegades diuen, no, perquè això ho has de posar així, exactament, d'aquesta manera, perquè te quede... Pues no, perquè potser no has tallat igual que els altres. Vale, sí. Farem aquí la línia aquesta així, per dissimular. Posarem per aquí. Aquí sí que s'ha de tenir en compte, i per exemple amb el cúter mateix que hem estat fent servir, pues apretem una mica. Si no, es pot fer amb la punta de les estisores, amb un palillo, més que res per no cremar-nos. Que al final, o sigui, al principi vas a molt de cuidado, al final vas allà i ah, ah, ah! I vas començant a fer així, rotllo gallina. Aleshores, l'enroscarem per aquí i li posarem la cosa aquesta aquí al mig. A més, el guai de Halloween és que com que no fa falta que quedi tot ben simètric i així, que pots anar fent, mola molt. Vale, doncs aquí tenim un dels trossos, mira, aquest tros l'enganxaré aquí dalt, perquè no m'agradava que caigui tant. Aleshores, tenim aquest així. Superguai, superbé. Tenim un, ara anem a fer l'altre. Agafarem un parell d'aquestes grocs fluorescentes. N'agafarem tres d'aquests i n'agafarem sí, no sé per què, però sempre amb les manualitats i amb tot això sempre queda més bé les coses imparells que parells. Per què? No ho sé. Si algú ho sap, que ho expliqui per aquí, que deixi aquí els comentaris a baix, però jo no sé per què. Amb aquests, com que és més fàcil de manipular, primer es poden posar així a veure com queden i després s'enganxa. Fas cara d'haver fet alguna malifeta. És que m'he cremat. És que feia una cara així com... És que... I anava, vaig fent i com que està molt... Ai, com que està molt líquida i et costa en que solidifiqui, doncs clar, vaig fent i vaig tocant i em vaig cremant i enganxant. Però no passa res. M'agrada molt aquest, Aurora, t'ho he de dir. Però aquest no s'ha acabat.
Ja. Bueno, no sé com serà aquest, però aquest està acabat? No. No. Bueno, ja tornaré després, però aquest m'agrada. És que negre i m'agrada. Ja, és que tenim una altra llana, igual que aquesta, però en vermell, ai, amb taronja, però he pensat, Sí. si els fas els dos taronja, No, no. No, però no dic aquest, no sé, i m'agrada després més poses que la llana, així, m'agrada això. ja, poses Els així, filets. és que és per fer coses diferents. Em sembla molt bé. Me'n vaig. Vale, ja no molesto més. Salta de valla! És que tenia pensat una idea, però he vist que és massa... O sigui, en posem masses, aleshores agafarem i farem com un principi de trena. Ui, que difícil. Aquí així enganxat. El posem aquí. Que aquest ja està. Ja ho tinc. Que així m'agradarà més. Enrosquem. Posat així d'aquesta manera. Enganxem aquí al mig. Vale, doncs ja tenim l'altre. Els tenim aquí així, això és la base. I aquí jo trobo que aquest està guai, però li falta color. Sí? La idea era posar-li unes carbasses per aquí, així, posats i tal, però igualment trobo que li falta una mica de colorillo. Aleshores, tenint en compte això i perquè quedin més o menys junts, perquè anirà tot junt, li posarem aquí una tira d'aquí dalt, intentant com mig seguir. Doncs bueno, així més o menys ens han quedat, vale? No, no està acabat del tot. Per què? Perquè falta més carbassa, falta més cosa. Què passa? Que hem comprat els ratpenats aquests que els hem deixat aquí penjats i aranyes i tot, però no en tenim suficients i a més són molt grans perquè en buscarem més, vale? Però la idea és agafar un platet o alguna cosa d'aquestes així, posar-los, posar aquí totes les carbasses, enganxar-les per aquí, les aranyes que trobem i així. I quan les tinguem totes, ho muntarem i ho ensenyarem. Vale? Fa la mare així a darrere. Pues apaga. Doncs ja tornem a estar aquí, vale? Vaig anar a comprar unes quantes coses al xino perquè el que tenia, dic, això sí, està bé, però queda pobre, que quan fas manualitats a vegades passa. Aleshores, he comprat això, que són bitxos, insectes, ratpenats, de colorins i així, alacrans, cucaratxes, tot de coses Mira, això és una anella. Sí, és el que t'estava dient. L'altre Sí. eren tot anells I i és per això t'he això. dit que, bueno, a mi no m'ha agradat tant. I després hi ha aquests. Hola, mare! Hola! És que hi ha els quets que són negres, que si tu els poses aquí, pues, negre i negre, pues, Ja, no acaben no de... s'acaben de veure. I llavors hi ha aquests que són aranyes, que em sembla que brillen a l'obscuritat. Sí, mira. Aquests seran Són guais. aranyetes. I ho poses aquí i queda més mole. Aleshores, Fins tenim ara! això. Fins ara. I això ho deixem aquí, després ho tirarem. I després he comprat aquestes polseres, que n'hi havia dues, però farem servir una, amb aquestes calaveres que molen molt. Aleshores tallarem la goma i les enganxarem per aquí. Així. O també podem poden anar aquí sota. Però no m'agraden. M'agrada més que vagin enganxats. I el que farem, que m'havia deixat, és ho posarem tot aquí així per fer un centre. Ja que estem posats, vale? Perquè així pues, ja hem fet. Aleshores, és que tinc tot. És que m'has posat una quantitat de trampes mortals. Ara m'acabo d'enganxar amb no sé què que tens aquí per passar, per no Però escalabrar-me. podries passar per l'altra banda. Sí. Mira. Té tot ple.
seves manualitats. Diu, hem de fer el Halloween, què hem de fer el Halloween? Sí, fem manualitats. Això no és el Halloween, això és la invasió. Home, d'això. A més, jo sóc de Castanyada. Doncs pues fes-te manualitats a Castanyada. Pues mira, l'any que ve serà Castanyada. Perquè ho diguis tu. No, perquè sí. Perquè ho diguis tu. No, perquè ho diguis tu. Que ataque más gratuït. Que ataque, que ataque. Bueno, doncs pues total, que anem a enganxar la nostra silicona. Està així que no sé com posar-ho. Anem a enganxar la nostra silicona. Li posem aquí una mica. Ho podeu enganxar amb cinta de doble cara, també, o amb pegament normal, i així. Jo aprofito que és una resta que hi havia. Tenim això així, així de mentre s'enganxa. Tenim un arbre, li posarem aquí silicona i ara, enganxau. Ah, això ja té una altra pinta. I a més, i a més si us surten els filets de la silicona, no passa res, que queda guai. Posarem... com mola. Posarem un altre per aquí baix. Ai, que m'he quedat cremat. No sabeu la que ha liat aquí. O sigui, no ho sabeu, la que té liada. A veure, a mi m'agraden molt aquestes calaveres, t'he de dir. Mira que jo no sóc de calavera, però... Ai, això no ho havíem vist, jo no ho havia vist, aquestes. I el rampanat. I un raspanat, que diuen els nostres nens a l'escola. Un raspanat! És que saps què passa? Què passa? A veure, que quan passa? Mires tutorials i coses d'aquestes, dius, ai, mira això, que guai que queda, no sé què, i després vas a comprar el mateix que i no ho tenen. Perquè la majoria, clar, com que són americans, doncs aquí hi ha el que aquí hi ha. Arriba el que arriba. I llavors dius, ah, d'això, llavors doncs, tu t'has d'inventar. Mira. Vale, ara ho enganxarem així i farem com un centre. Bueno, farem com un centre, no, farem un centre. Vale, ara li posarem unes carbassetes d'aquestes. I clar, tu mires tots els Instagrams de la gent americana que té d'això i té mogollon de coses que molen mazo. Sí, ei, però nosaltres... Poca broma, eh? Si ja ha sortit la cosa aquí... El que... Vull fer-te una pregunta? Què? Això ho retallaràs? Sí. Vale. No sé si poseu així. No sé, no sé què vols que et digui jo. No, perquè això com que anirà enganxat a la paret. Sí. Sí? Sí. Vale. Sí, perquè posarem aquí així, patatxof. Llavors, la llum aquesta no la puc enganxar perquè si no tenim aquí un problema. Sí. I aquí. La posem aquí darrere. Bueno, no sé. Ensenya-la així, jo crec que així, eh? Que es vegi aquí. No sé, espera't. Que es vegi. Que es vegi. Que es vegi. Desenxufa. Desendollo, nena. Desendollo. Desendollo. Que si pompeu farra. Ah, mira, sí. Si pompeu farra aixequés el cap, tornaria així cap a baix. Sí, se'n va directe. No, no, no fa falta, sí, ja està. Ah, vale. Jo aquí que vull ser servicial. Si Pompeu Farra aixequés el cap, el tornaríem a amagar. Vale, i ara et dono les tisores. Sí, ah, les té aquí. Ja. Cuidado, eh? No desmunti el xiringuito, el xiring, que amb tota la feinada que ens ha costat aquest xiringuito. Aquí.
Espera, que això així no m'acaba d'agradar. Sí, això pot ser... Ui! Venga, que tú puedes! I aquí... A veure... També una miqueta... Sí, una miqueta. O punta fora... I aquesta punta pot ser fora també, que ja no es veu. Però així més com arrodonida, saps què vull dir-te? M'adona. Ja està, nena! Ja està, mira! Això se'n va de decoration. De decoration. M'agrada més aquí, potser, sí. Que sembla com que hi ha... Mira, tot. Mira. Oh! Ah, no, mira, ja, ja, porta, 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 que hi ha una altra, que hi ha una altra. Hi ha una altra? Hi ha una altra. A on? Allà, a sobre la taula, que m'anava un paquet de dos. No, allà, amb una caixa quadrada. Amb una caixa quadrada... Ah, sí! Sí, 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 sí. Tan, ta, ta. Oh! Oh! Espera, ja està, un moment. Però això ho apartem ara. Sí, això ho apartem. Si la gent fa tall al plan, després ho posa maco, vale? No, nosaltres... Des... Nosaltres després farem la foto a la Colombina. Mira, mira. Oh! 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 Bueno, la gent també posa en un puesto i fa el d'això. Nosaltres, sí, no, no, vale? Però nosaltres després farem... Però nosaltres ho fem a pedal, tot. Ja, ja, però que vull dir que després ho ensenyarem al lloc on ho hem posat. Ah, sí. Ah, sí! Ah, sí. Ah, sí. Ah, veieu que queda la Colombina, apa! Ara, fins aviat!